El tro és festa, és sincronia per als meus concerts, però és la festa, és la gratuïtat, és la celebració. I això són paraules claus. Des de la postmodernitat hem tingut que reinventar-nos la celebració, la implicació en coses profundes d'una altra manera. A part de que vagin bé o mal les institucions i els que estan allí dins. El tro és nostre, el tro és el carrer i el tro és la llibertat. Entonces, si li poses un poquiu d'educació i de sentit comú i un poquiu de respecte als veïns, és el més meravellós que hem pogut inventar, el tro. I el batall és tro. És un tro que en vez de ser, diguem, del foc immediat, és d'un foc que ja passó, però que està viu encara en el bronze. O sigui que el batall és un tro, diríem, que ve de les estreles, ve del metall.